L'Esport i Mones s'ha enduit el duel balear de la segona B davant el filial del Mallorca. Els menorquins han guanyat per la mínima l'equip de Vicente Engonga. El derbi balear entre l'Esport i Mones i el Mallorca B presentaven molt d'al·licients abans de començar. Per exemple, el retorn d'Engonga a Vintaufa o, per exemple, Bourapina i Tejera amb el B. Per cert, molt discrets, els dos joves del Mallorca. La primera part ha estat marcada per la polèmica. L'àrbitre assenyala penal del debutant Tuche sobre Mourat i expulsa el central nigerià. Els d'Engonga han protestat molt la jugada. Puta vida, hòstia! Méndez Canario ha llançat el penal i Tomeu Nadal ha fet una doble aturada. Es mantenia l'empat a 0. Engonga ha hagut de reestructurar el seu equip, que hauria d'afrontar molt de minuts en 10. Ha sido una jugada de la capital, penalti que no era, expulsión ilógica. El Mallorca B no tenia gaires problemes i fins i tot s'hagués pogut avançar si aquesta internada de l'Eix hagués trobat rematador. Era el minut 40 i ja se'n sumava al descans, però el temps afegit Trujillo ha fet l'1-0. El de Santa Ponsa ha aprofitat una pilota morta dins l'àrea per superar Nadal. El gol psicològic abans del descans no ha fet el seu efecte, perquè els d'Engonga han tornat molt sencers de vestidors. El Mallorca B ha tingut l'empat en aquesta centrada de l'Eix i l'Sporting la sentència als peus de Trujillo. Tomeu Nadal ha mantingut el seu equip en el partit i Marcos ha equiparat les forces en aquesta entrada innecessària, segona, groga i carrer. Sabem que no seria fàcil i no ha estat inclús durant un temps del partit amb superioritat. Però bueno, la veritat és que l'equip ha fet un bon treball i jo crec que és una victòria merescuda. El Mallorca B seguirà una jornada més en posicions de descens.